Molt bon dia a tothom. Bon dia. Veig que sou molt, molt puntuals. Veig cares conegudes. Per tant, repetiré un acudit, els que ja em coneixeu i ja el sabeu, que és que enhorabona per ser puntuals, perquè el que passa quan ets puntual, està tot molt bé, però quan arribes no hi ha ningú que et doni l'enhorabona. És l'únic problema que té, que arribes i estàs sol, però avui veig que heu sigut molt puntuals, enhorabona. Ens han demanat d'esperar una mica així per la gent que arriba, no sé què. Ara sí, comencem oficialment aquesta xerrada, sí? Bueno, aquest matí. Aquest matí, de moment, aquest diumenge, matí diumenge 12, xerrada, la cosa grinyola una mica. Bueno, xerrem una mica. Abans que res, presentar-nos, tenim la Maria José Anglès, jo sóc el Pepe Reche. Junts, quan ens posem junts, som els musicològics, meitat música, meitat lògica. No ens han repartit encara. No sabem qui és la música, qui és la lògica, depèn del dia. Va així, va canviant molt, això. Va així la cosa, sí, sí. Coses que passen, tu. Doncs nosaltres som músics, fem música, ens agrada parlar de música, ens encanta l'òpera, i fem tallers, fem xerrades, fem rutes per la ciutat, fins i tot, i també cantem a la dutxa, però això no ho fem en públic, de moment, perquè no ens han demanat encara. Doncs avui, ja heu vist el títol, no? La cosa de què va? Si la filla, fins aquí ve, sí? Tingués Instagram, si dic Instagram, a veure quina cara. Ah, sí, bé, bona cara. Els hi ha alguns que igual no, eh? Qui té Instagram aquí a la sala? Baixa el braç. Home, que no, perquè no és vergonya, eh? Vull dir, és bo, això. Fa tres setmanes, Instagram? Eh? Ah! I te l'has fet justament per la xerrada? O ja te l'havies fet abans? Ah, a les bíblios, eh? Quines coses més. Jo sí, jo me l'he fet per la xerrada. Fa tres setmanes. Sí. Tinc dues fotos i avui la tercera. És que sóc de diumenges, jo. Cada diumenge una... No ho he posat encara, ja el perfil no ho he posat, però si em seguiu, avui veureu una foto més. A la tarda, a la tarda. Una mica jo sí que sóc una mica més d'Instagram, eh? La veritat és que em vas aficionar al allò de l'Instagram perquè té un poder meravellós. A més, avui en parlarem de molts perfils d'Instagram i us explicarem coses, però crec que és una manera fantàstica de comunicar-nos avui dia i que no treu de que estem tot el dia enganxats amb el mòbil, sinó que ens permet fer altres coses que si no, no arribaríem. No? I avui descobrirem també una mica el poder aquest de les xarxes per fer tota aquesta qüestió de comunicació. Doncs, com no ho hem dit i per si algú s'ha perdut, avui parlem de la filla del regiment de sí. Donizetti, però farem així, a peu pla, una mica amb aquesta modernitat que ens dona la tecnologia. Per tant, no apagueu els mòbils. Això que parlàvem sisplau. Abans, eh? Ho dèiem abans. Ara mateix això és zona lliure de... No, al revés, com és zona no lliure. Sí. Vamos, que podeu tindre els mòbils engegats. Dèiem, en silenci, si el vostre to de trucada és música de Donizetti, el podeu deixar amb la veu. Si, no és si sona normal, diguem, ring-ring, traieu-li el volum i podeu utilitzar el mòbil per fer tuits, per fer publicacions a Instagram, al Facebook, si us voleu enviar WhatsApp entre vosaltres, també. Totalment permès tot això. I dues informacions pràctiques que ja us avançàvem. Sí, que ja he vist que heu anat tots molt ràpid. La important, aquesta, la primera, que algú havia arribat, sí? La tenim? Visca. Us ha donat temps a apuntar-ho, sí? Algú, sí, si algú... No, espera. Va, que us deixem. Les coses redones són zeros, no són os. M'ha costat buscar la font, perquè la O i la... Un 1. Els grans són números i els petits sembla són lletres. Sembla això, lo de l'òptica. Tot en minúscula. Sembla l'òptica, no? Allò del... Sí. Puc anar fent petit cada cop, a veure, aquí, a veure com si apuntem o no? Zeros. Zeros. Falta algú? Sí, sí. Els he vist més ràpid, eh? Els he vist més ràpids. Li podeu demanar ajuda als fills, eh? Sí. Que van per una mica vista, més ràpid, eh? Per això. La vista i per la... Per la rapidesa, sí. Van més ràpids. Sí? Sí a la de una? A la de dues? Sí? Ja, sí? Segur, eh? Vale. L'altra cosa és que avui utilitzarem aquest... Hashtag. Sí? Per tot el que, si voleu piular, tant a l'Instagram com al Twitter, com allà on vulgueu,
Podeu utilitzar aquest hashtag i ens trobarem per allà. A més, teniu tota la gent que estem per aquí, la Maria José, jo, Musicològics, que som els dos, i a més, el Liceu, que no l'he deixat a fora. Tenen Twitter i tenen un Instagram increïble. Si jo anava, com que no tenia, anava buscant l'Instagram, a veure què ha posat el Liceu, ara ja puc mirar jo, estic molt més tranquil. Sobretot és una cosa molt xula, l'Instagram del Liceu, la part dels stories, els que sí que controleu allò de l'Instagram, que són vídeos que van penjant, que duren 24 hores i després s'esborren, doncs fan uns vídeos del backstage, dels assajos, de les representacions, que són meravellosos, són coses que si no, no tindríem accés a veure, no? I és fantàstic, us ho recomano 100%. Ja t'has cansat? Ja m'he cansat. Què no us explicarem? Comencem pel que no. Tot el que podeu trobar a la Wikipedia no us explicarem. Es va estrenar l'11 de febrer... No m'interessa. Bueno, m'interessa. Us situarem una mica on està aquesta òpera posada, qui l'ha fet, això sí, però no m'interessa donar-vos detalls de si aquell dia feia sol o no feia sol. Sí, 11 de febrer del 40, a París. Ja ho he dit. Ja esteu tranquils? Del 40? Vale. 1840. No, de no. No d'aquest 40. Perquè, de fet, informació sobre el... Perquè situeu una mica, Molt, molt, molt finals del 18, 1797, dic bé, sí? És quan va néixer, per tant, poc després de morir Mozart, tenim a Donizetti que neix. Aquell dia no va fer cap òpera, les va fer una mica més endavant, i és un compositor dels més importants de l'òpera, ja ho sabeu, esteu aquí, durant el primer terç fins a la meitat del segle XIX. També trobareu a la Wikipedia, o a la Wikipedia en català, un article sobre la filla amb alguns detalls més. Per tant, si hi ha alguna, si som molt fans de les efemèrides, o d'on es va fer o no es va fer, pregunteu després. Us diré que es va fer una versió francesa, que és així, em fa molta vergonya perquè jo el francès fatal, sí, corregiu-me. La fille du Rougemont. Es va fer, sí? Oui, quina oui. Cara has posat. Uf. La filla del Regimento, versió en italià, el mateix any, Donizetti, que havia treballat a França, va anar cap a casa, cap a Itàlia, es va fer a Milà. I aquí a Barcelona va arribar a una cosa que es deia Teatre Nou, que és un teatre que hi havia a la plaça Reial, va tenir una vida molt, molt curta, uns anys després, i l'any 50 es va fer aquí al Liceu. És a dir, que la història del Liceu també ve 1850. I perquè us acabo de situar, hi ha una cosa que a mi m'encanta, no és l'estadística en general, però de vegades dona informació. Hi ha una web que es diu l'Opera Base, que és on hi ha dades sobre, des de l'any 96, 1996, és a dir, tenen més de 20 anys ja recollits de representacions, i fa una espècie de rànquing. El senyor Donizetti, aquí el teniu, el número 6, és el 6è compositor més interpretat a tota aquesta recollida de dades, en teoria, al món. Veieu que hi ha un número 4 al costat, és el 4è compositor més interpretat a Itàlia. Per trobar... l'òpera, a veure, on està, per aquí baix. Allà, la fill del regiment. La fill, aquí. 102. La 102, de totes les òperes del món, és la 102 més interpretada, està una mica més a baix, és la, a veure aquí, la 33 a Itàlia, i és la 5a òpera més interpretada de Donizetti. I dit això, s'ha acabat el rotllo. Ja està, no us diré més números ni més xifres. Només us diré que va tindre molt d'èxit al principi, aquesta òpera, a París. En va tindre bastant poc al principi a Itàlia, en la versió italiana, i a poc va tindre una vida bastant irregular. Però cap al 1968 va fer un enregistrament... Igual els coneixeu, els... amb aquesta gent. Cantants. Us sona? Estan molt joves, eh? Ai, ai. Ai, ai. El Pavarotti, sí? Sí. I la Sutherland, això és. Aquests dos van fer un gran disc, de fet, això del TBT, us sona? Els més joves? No sabeu què és el TBT? No, no sou tan moderns, Que fuerte, que fuerte. Jo tampoc serio? Ho sabia, fins que un dia m'ho van tu posar sí a mi. Tu sí que ho saps, Ah, ja veus, aquí tenim una noia que sí que ho sap. Què és, què és? Ahir a nivell, Accent perfecte, és un Throwback Thursday.
Hi ha una traducció que m'agrada molt, que és dijous d'antanyo. Igual que hi ha el, no sé si us sona una mica llenguatge de Twitter, hi ha el Follow Friday. Tu els divendres estàs molt content i dius ei, ei, món, seguiu aquest, i fa recomanacions al món per seguir la gent al Twitter. Doncs hi ha una moda que el dijous agafes una foto d'antanyo. Una foto teva de quan ets petit o així i la penges. Ja ho sé, molt friqui tot plegat. Però això no em negareu que és d'antanyo, eh? Que el pobre no tenia ni barba, tu. Mira que si és jove. Doncs van fer aquest disc que va ser una revolució. A partir d'aquí la filla va començar a agafar moltíssima força i es va començar a reinterpretar molt una altra vegada. Versió francesa. Doncs què? Anem a fer preguntes. Crec que tens lletres al front, eh? Però, sí. Qui de vosaltres ha estat alguna vegada al Liceu? Mans amunt. Bueno, jo també. La sala de cor compta? Ah, Déu-n'hi-do. Llavors, hi ha alguns que no s'han atrevit encara. És que hi ha alguns que són molt peques, eh? Normal. Però bueno, segur que tindré oportunitat. Qui ha vist La fill d'un regiment? Ui. Vale. Qui ja ha vingut aquí amb feina feta, amb deures, i sap l'argument de La fill d'un regiment? Dels que no sabeu de què va la cosa. Hi ha algú que l'ha vist i no sap l'argument? És impossible, això. Sí? Val. No, per saber-ho. No. Estaves despistada, no? Quan ho vas veure. Doncs, sí, nosaltres avui us l'explicarem. Una versió, la versió justament que representarà el Liceu. És una producció fantàstica i bueno, us anirem presentant els personatges a mesura que vagi l'òpera funcionant. El que nosaltres hem pensat és començar... Pel principi, clar. És no una innovació, sé si sabeu, una innovació que els que no heu anat mai a l'òpera, no sé si sabeu que normalment aquestes òperes comencen amb l'obertura. Amb l'obertura, això bueno, no, comencen amb el dels telèfons que s'han de pagar i després... Ah, sí, després... però, al contrari, sí. Bueno. I després amb l'obertura. L'obertura moltes vegades dona pistes de què és el que sonarà o agafa motius, no?, que després s'escoltaran durant l'òpera. Anem a fer un experiment, no? Anem a fer l'experiment. Jo tinc una cosa a dir abans. Ai, sí, una que cosa és molt pesat. Que no surt a la Wikipedia, això. És que el Pepe, no sé si ho sabeu, però té un problema. Bueno, té molts, però un dels que es pot explicar... Un dels confessables. És que és trompista. No us ho podeu imaginar, això? Jo sóc trompista. El meu instrument és la trompa. És no us penseu aquells graus de... Ara faig aquest exercici perquè la gent diu, oh, aquí tan gros, així... No. És petit. I jo veig trompes de tot arreu. És un problema que tinc, i confessable. Tota la gent que fa xerrades amb mi, que ve de públic, acaba veient trompes de tot arreu. És el vostre problema. Jo no tinc res a veure. I una cosa que no diu la Wikipedia és que el pare Donizetti era trompista. I hi ha moltíssims moments a les òperes i a d'altres obres on la trompa té un gran protagonisme, i si no fos per un trompista que diu això, no ho diria ningú. Per això he vingut avui, bàsicament, ja puc marxar. Ja he fet la feina. I per si no sabeu què és una trompa, us sona així com llunyà, us he portat una gran trompista aquí. No sé. Un dels millors, eh? Sí. Molt millor. So, when you're conducting, always be nice to the horn players. Thank you so much. La gran trompista és ella, per si no ho havíeu notat. És la Sarah Willis, és trompista de la Filarmònica de Berlín i fa unes coses fantàstiques, que és anar pel món entrevistant a gent i fa una cosa que es diu el Horn Challenge, que és que independentment de qui té al davant, i quasi sempre són músics, diu, té, una trompa, a veure què fas. El pitjor de tots, dit per ella, el domingo. Al poc va fer un altre amb un altre cantant, va tocar, li va sonar i va dir xupate, Sa Domingo. Hi havia algun pique per aquí, així. Doncs això és la trompa. I justament l'obertura de La filla comença amb un gran solo de trompa.
El que no ens has explicat és per què aquest solo de trompa. Ah, jo ho sé, eh? Jo ho sé, això? Sí, sí, sí. Però... Dona una pista. On es desenvolupa l'òpera? La història. La història... Ah, vale. Tu saps? Tu dius això. Ah. És allà al... Sí, al... Cap allà al... Al Tirol. Al Tirol. No ho sabia. És que al Tirol hi ha trompes alpines. És que hi ha moltes classes de trompes, eh? Avui ja heu pres una, ara una altra. La trompa alpina és una trompa típica del Tirol, on és un tros de fusta. Està feta de fusta i és així super, super llarga. Sí, després veureu que a l'Instagram, a uns quants dels Instagrams que tenim, tenim una foto d'unes trompes alpines. Hi ha aquesta referència de la trompa i, a més, la participació de la trompa al principi i els vents que heu vist que sumaven, no? Totes les fustes, també donen una pista de què va la cosa. És a dir, dèiem, no? L'obertura de vegades ens dona pistes de què passarà o quin és l'ambient. Els que no en teniu ni idea, us ha evocat alguna cosa? De què anirà, no? Amb aquest so? Del pal. Això és un vaixell. El Tirol, malament, però... Bueno. Tots a la vegada no, eh? Que no m'arriba bé, que estan gravant i no... Què, alguna idea? Tenen vergonya, eh? De caça. De caça? Clar, la trompa té... Oh, avui estic a casa, eh? La trompa té reminiscències de caça i una altra, junt amb les trompetes, que són reminiscències militars. Ah, regiment militar... Ja ho tenim tot. El que passa és que en el següent tall que tenim, jo crec que s'escolta millor això del militar. Més música, perquè hi ha un altre instrument que també ens ajuda a tot això. El tambor. Heu vist trompes, no? Ja us passa, eh? Ja està. El virus està aquí, ja. Doncs això passa aquí, a Suïssa, a la zona del Tirol. Vaig obrir el Google Maps d'època, ja ho veieu. És un poble fronterer entre el que seria França i el que seria Suïssa, que més o menys no estava ben delimitat, diguem-ne, o més o menys delimitat. És a temps del Napoleó, després de la batalla de Marengo, si sou aficionats a les batalles, cap al 1805, més o menys. És un poblet on vaig buscar, si poseu al Google Casa de Tonio, us surt això. Proveu, a veure què passa. Doncs és aquí, i veieu que és tot això blau, amb banderes de França, és el que estava passant. No? Napoleó anava ja a invadir Polònia, com deia l'altre, i anava cap endavant. I justament ens trobem en un poble de Suïssa on hi ha els francesos per allà, on estem en plena batalla. I realment és l'òpera de la Fill és una comèdia dins d'un moment, no? que realment xoca, no? Perquè és justament en aquest moment i bueno, realment es planta en una comèdia tremenda. Anem a presentar-vos els personatges. No sé si pots ensenyar-nos algú. Tenen Instagram, no sé si ho sabíeu, eh? Però... No, de veritat. Podeu buscar, eh? Que és veritat. Tenen Instagram de veritat, els podeu buscar, els podeu seguir, totes aquestes coses, eh? I... bueno, doncs aquí només amb el que tenim ja podem esbrinar una miqueta de què va això de la Marquesa, no? És un dels personatges... Realment, una de les coses fantàstiques d'aquesta òpera, ja passen moltes, eh? Però per començar en aquesta és meravellós, és que és com si fos una pel·li, realment. Tu estàs veient això, no? Amb els personatges, amb la música en directe,
I és una història molt divertida i que realment sembla pues, com una pel·lícula, que nosaltres començarem a presentar-vos als personatges. Aquesta, la marquesa D, hem de dir bé el nom, eh? L'altra ja també té follon, eh? Birkenfeld, no? Birkenfeld. Hi ha moments allà... Depèn de, sí. És complicat. Depèn de quina zona de Suïssa sou, es pronuncia d'una manera o d'una altra. És complicat de pronunciar això. La marquesa és això, és de Suïssa i es troba en un moment de guerra i ella la primera cosa que diu quan surt per primer cop a l'òpera diu: la guerra no és un moment per dones com jo. És el que diu, no li va bé. La guerra no li va bé. Clar, una mica incòmode. Coses, no? Que té la guerra, que no respecten res. No va bé. No li va bé. Aquí a la producció que podreu veure al Liceu hi ha la Eva Podlesch, una autèntica institució. Aquesta és una cantant històrica i parlàvem de moments històrics. Si val la pena veure aquesta producció, entre moltes altres coses, espero aquesta senyora fent aquest paper. No havíeu... Espera. No havíeu nascut vosaltres... Ni vosaltres, ni nosaltres, ni nosaltres, quan aquesta senyora va guanyar el segon premi al concurs Vinyes. Aquí a Barcelona. Ella diu que Barcelona és la seva segona casa i la tenim doncs, a casa fent aquest paper. No té, aquesta no té Instagram? No. Suposo que l'hem de convèncer, no, els altres companys. Sí, perquè la resta entre però sí que apareix per Instagram. Això de no tindre Instagram no vol dir no sortir a Instagram, eh? Sí, sí, aquí estàs ni que no ho vulguis. Està fitxat. Més personatges. Marie, la protagonista. Que clar, aquí, amb aquesta foto i amb aquestes coses, la veiem molt fifi, no, diguem? Una mica, sí. Però es fa fifi després, perquè en un principi és una noia, ara veurem, molt guerrera, perquè realment va ser adoptada per tot un regiment, per tot el regiment aquest de l'òpera, i bueno, els modals i, no, i aquestes coses, i com estava educada, i una mica diferent al que s'esperava en aquell moment de les noies d'aquella època. Se la van trobar abandonada al camp de batalla, la va recollir el regiment, i ella diu que tot el regiment són els seus pares. Tots. Tots. I això al seu nòvio, que veureu després, li crea una mica de confusió, i de problemàtica, perquè si has de parlar amb el suegro, malament, però si són 10 o 15 o 20... No, i a més s'ha de casar amb un del regiment. Això és el que havia promès, això és el que havia promès ella. Sí, sí, això és el que tenia previst. Doncs aquí teniu aquesta Marie una mica rebel. Ja veureu, ja. Planxar tot això, tot el regiment. Eh? Estava esgotada, farta. Hi ha tota la roba estesa. Aquesta producció, és, com dèiem, hi ha moltes visions d'aquesta òpera i moltes mirades sobre la figura de Marie, i aquesta producció és
per mi, divertidíssima. Sí, pots veure d'altres que... Ens hem vist moltes, eh? Hem vist unes quantes i deies, ai, aquesta, doncs, pues, li falta gràcia, però no gaire. I aquesta és divertidíssima. Tan divertida que a mi aquesta escena, personalment, vosaltres no havíeu nascut. Però igual us sona. Vosaltres, jo també... Però a nosaltres ens sona, eh? No hem sona molt, eh? Sona aquesta, molt. Aquesta escena... És una lata el trabajar. Mira quina cara posen, eh? Todos los días te tienes que levantar. Aparte de esto, gracias a Dios, no sé de qué, tampoc, eh? La vida pasa felizmente si hay amor. Clar. Ai, l'amor, l'amor. És l'amor sempre el que salva les coses. S'ha de planxar, però amb amor, no? Amb amor, sempre. Aquí al Liceu veureu la Sabina Puertolas fent de Magui. Que m'han xivat. Ai, ai. Que és espectacular com canta. Jo no Home, com canta, sí, però que està en aquest paper, m'han dit que... Poca broma, eh? L'altre senyor que he vist allà amb l'àrea anterior era el pare de tots els pares. Sulpice. Corregiu-me els que sabeu francès, no com jo. Que és, ja el veieu, eh? El sergent del regiment del 21, que és on està això. Ja veieu, guia urgente de padres primerizos. Tot un problema. Aquests nois pensen unes coses, no?, a l'Instagram. Aquí hi ha les trompes, les heu vist sí, també. Sí, sí, estan una mica tapades, però ahí estan les trompes alpines. S'ha aficionat a viure allà a Suïssa i li ha agradat això de les trompes alpines. És un regiment francès. Per tant, tenim els suïssos i tenim els francesos, que són els enemics. Tenim l'amor pel mig. Clar, que sempre és un amor d'estos difícils, no? Vull dir, la Magui s'enamora d'un... De l'enemic. De l'enemic, sí. Com no podia ser d'una altra manera. El fragment que veurem ara és un fragment on surt aquest senyor, no? El pare de Magui, o un dels pares de Magui, i ja ens comencen a ensenyar una música que després l'escoltarem més endavant, que no diem res, la posem a veure si la reconeixeu. Us quedarà, gravada. No pararem de cantar això. Abans d'aquesta part, el que fan els dos en escenes estaven explicant pues, això, ella explica, Magui explica que des de petita l'havien recollit, ella explica com l'havien cuidat, etc etc. I acaben justament amb aquest rataplan o gataplan que després sortirà més vegades en tota l'òpera. I ell diu, és la vivandier, és la vivandera. Concepte una mica estrany de traduir, seria com una cosa entre mascota del regiment i, sí, cuidao, i senyora que planxa. És, cantinera també. És. Sí, cantinera, és algú que canta per animar els soldats. És aquesta la figura que acaba prenent Magui dins del regiment. I del Sulpice, el que tenim aquí al Liceu. L'original també té Instagram. Sí, aquest també té Instagram, el Simone Alberghini, que és el que veurem en aquesta producció. De fet, ja veieu, tenen fotos del que han fet últimament i alguns ja aquí al Liceu. Ja estan els assajos i sí, ja pengen cosetes d'assajos. Més personatges.
Home, pues, l'altra, la part, no? La part de la mort de Magui. Tenim a ella. El protagonista. Ara tenim a ell, que és Tònia. Tònia. Pagès, hem posat aquí que era pagès, pobret. Reconvertit en soldat, ara descobrim tot això. Aquí hi ha una mica de pistes, no? De què és ell. Fan del cinema, ja ho heu vist. Sí, molt fan de l'Oficial i Caballero, grans moments del cinema. Ell apareix en l'òpera, ara veurem com apareix, però no d'una manera molt amigable, diguéssim, no? Molt friendly, perquè realment apareix agafat, no? Pres pel regiment, perquè s'apropa a veure Magui i, clar, és tirolès, el regiment francès, i diuen, aquest ens ha vingut aquí a espiar. És un enemic. Sí, és l'enemic. I descobreixen que realment era del qui estava enamorada Magui, no? Però la manera d'entrar en escena és aquesta. Vestit de tirolès, ja ho veieu. No és res benvingut, després arribarà Magui i dirà ah, és aquest, perquè ja el seu pare, Sulpice, li havia dit t'han vist que estàs molt amb un noi i no, a veure qui és, qui no és, i al final ja dirà, és aquest, i a més, no l'empresoneu, no el mateu, perquè ell em va salvar la vida. Molt romàntic, ell estava allà a un penya-segat, a punt de caure, quasi es mata, i ell la va agafar i la va salvar, i aleshores va néixer l'amor. Sí, clar, de totes maneres en les històries aquestes bones, no? L'amor aquest que és difícil, no? Que té algun problema i que l'hem de resoldre durant la... Romeu i Julieta, un altre cop, ficat aquí dintre. I tenim un autèntic Tonio de luxe. A la producció el que heu vist sortir de tirolès és el Flórez, que déu-n'hi-do, aquí li agafa el relleu el Camarena. Aquí vam veure fa bastant poc fent el Rigoletto. Rigoletto, sí. Una bèstia fent de duc. I aquí el veurem en el paper de Tonio. I ja heu vist la fitxa de l'Instagram, eh? Faig uns dos de pit top. Que és una de les... Totes les àrees de Magui són increïbles, són impressionants. Ja heu vist una mica per on va la cosa. Totes són d'aquestes que acaba i has d'aplaudir perquè és increïble. Però el Tonio també té un parell que són a unes directament històriques, ho veurem després, i d'altres no tan reconegudes, però igualment difícils, igualment molt, molt boniques. Continuem amb la història per veure què passa, no? I bueno, hem vist que arribava ja el Tonio, que estava presoner, i al final acaba guanyant-se el regiment i li diuen, bueno, vale, pues no passa res, et deixem, no t'agafem, però no teníem molt clar això de que estigués amb Magui. Eh? De totes maneres, hi ha un moment que fan una festa i, com no, a Magui li diuen canta la cançó del règim i la posen allà damunt a cantar aquesta cançó. Cantes quasi que és res, eh? Sembla fàcil, sembla. Thank you.
S'ha canviat de bando. Des d'en Couplé, ve la segona estrofa, calla perquè no estàs al lloc. Veiem aquest xoc, no? entre un i l'altre, que no és part del regiment, sí, tolera, és un estranger, està allà que sí que no, ella que no li dona la mà, ai, ai, ai... Tenim aquesta tensió. Al final, que... Vaig bé? No em saltaré cap tros, no? No, vas bé. Vaig bé? Sí. Gràcies. Al final el que passa és que se l'emporten, el regiment diu, anem, Tonio, i se l'emporten, però ell s'escapa per veure Magui a soles. I torna. I comença un dels moments, bueno, és que clar, triar moments d'aquesta òpera és complicat, però per mi un dels més bonics, que són el moment que estan ells dos, un moment ahí super dolç, super romanticón, sucrós, preciós, i no sé, tens algun tall? Musicalment aquí? És molt bèstia, perquè tots dos acabaran cantant la mateixa música. No? Comença un, declara el seu amor, i després l'altre agafa la mateixa música per declarar l'amor, és a dir, com que intercanvien els papers... I la mateixa posició, no? D'un sí. I l'altre es canvien de lloc. Ascent els posaran al mateix lloc per cadascú per fer el seu paper. Un que canta i l'altre que s'ho mira, escolta i jutja, que és el que diu. A veure, de què va la cosa? A veure, deixem veure què. És aquest moment. Voilà. Oh, Tonio! Marie, je viens juste vous dire que je vous aime. Quoi? Vous m'aimez? Si je vous aime. Écoutez. Parle de la patate. Écoutez et jugez vous-même. Voyons. Écoutons. I ell canta tota una segona part de l'àrea explicant que deixaria els seus amics, deixaria la seva terra per anar amb ella. I després és ella qui li contesta. Sí? No? No li contesta, no s'ha enamorat. Vous voyez bien que je vous aime. Mais j'aime seul. Jugez vous-même. Es canvia. Voyons. Écoutons. Patata inclosa, Tot és, si es canvia. Et jugeons. Vous voyez bien que je vous... Passem al següent. Ella canta el mateix. Bueno, em sembla tot això molt bonic, però si a banda de que tenim cadascú, Tonio no és del regiment i no pot enamorar-se, sí, però no pot estar amb Magui, encara tenim un altre problema més. Perquè ens havien deixat aquesta marquesa, ens havien deixat allà al principi, i heu vist la fitxa del seu Instagram que deia «Alaga un secret». El secret és que Magui és la seva filla. Ah! No és spoiler, No és spoiler, que això ja... No, Júlia, no és spoiler. No és encara no. Espera't que... Aparentment, ella va tindre un desliz amb un soldat, però no és ella, però... És a dir,
ho té completament amagat, per això la va deixar al mig del camp de batalla, per això la va segrestar, la va abandonar. I poc després passa es troba Sulpice amb la marquesa i en aquell moment ella, sense dir que és la seva filla, la reclama. Diu, hi ha una nena aquí, una germana meva que va tindre un lío amb un soldat, jo no, una altra... Una amiga, no? Una germana. Se lo estoy guardando. La va deixar abandonada i parlant diuen, pues, aquesta nena, nosaltres vam recollir una nena. I aquest nom que tu dius, el nom el de Birkenfield, em sona, jo tinc una carta del capità Birkenfield, del capità Robert, que Sulpice diu, no l'he llegit mai perquè no sé llegir. Sé escriure, però no sé llegir. Diu que és més difícil, i és veritat. I al final que arriba Magui i li diuen, té Magui, aquesta carta explica que aquesta senyora és no la teva mare, en aquell moment encara no s'ha descobert, sinó la teva tia. I ve a reclamar-te perquè ella té el títol nobiliari, té el castell, té la riquesa i no té cap hereu. Per tant, és el moment de que ella pugui heretar tot això. Tot i que està educada d'una manera poc noble, diguem-ne. Tant que li donen la carta. Té, Magui, llegeix. Madame, demain on se bat, demain peut-être je ne serai plus, je remets en vos mains ma fille qui n'a que vous au monde, puisse-t-elle vous payer en vous obéissant comme la plus tendre fille de toutes les bontés que vous avez eues pour moi. Vamos a ver, niños. ¿Ustedes saben lo que es gramática? ¿Cómo lo van a saber si andan de pinta nomás ahí jugando timbiriche y tripas de gato? Pero no importa. Para eso estoy aquí, para decírselos. Gramática es el arte o la ciencia, pues en esto no nos hemos puesto de acuerdo, que nos enseña a leer y a escribir correctamente el idioma castellano. No se dice idioma, se dice idioma de raíz latina. Sí, pero yo no hablo de esa raíz, yo hablo de la raíz india, por eso digo idioma. Ah, eso no lo sabía. Ni yo tampoco, pero para eso estamos aquí, para enseñarnos y deslustrarnos. Siéntese y no interrumpa. De sa famille, les et vous faire oublier les torts de son père qui l'a béni, Robert. Ja la tenim muntada. S'ha de marxar. Però, a més, encara més lío. Perquè Tonio diu... Quina solució tinc jo per estar amb Magui? Doncs em faig el regiment. Tot feliç, pensa en això, ja ho tenim solucionat. No sabia que després havia de marxar. Ha promès casar-se amb un del regiment, pues ja aquests no en volen perquè no són del regiment, doncs escolta, arreglat. Un suís al regiment de francesos, el 21. I està molt content allà amb tot el regiment i ell en aquell moment està intentant convèncer a tot el regiment de que la millor opció és que es casi amb ell. Són molt reacis ells perquè diuen que no, que havia de ser amb un dels altres i està intentant i al final aconsegueix que tots els pares de Marie, que és tot el regiment, accepten que si Marie està enamorada d'ell, pues, que es pot casar amb ell. És aquell moment que ve la gran ària, aquesta que segurament coneixeu, que el tenor fa 9-2 de pit, ara en parlarem d'això, és l'ària que es diu Més a mi, a més a mi. Està parlant amb el regiment, escolta, ara sou els més amics, heu de convèncer a tothom, tots els pares us heu de convèncer de que jo puc ser un marit per la,
per la Maggie. Hi ha una primera part d'aquesta àrea que parla amb el regiment, parla amb els amics, i hi ha una segona part de la mateixa àrea on hi ha el que en diuen el Monte Everest de los tenores, perquè està tan alt que... Necessita els amics, tu. Per no cantar-los d'afinat. Aquesta nota. Ja van i és un moment històric. Era el primer cop, això va ser al Teatre Real de Madrid, era el primer cop que es visava, és a dir, que es repetia una àrea després de la reconstrucció de la reapertura del teatre. Això és ho va fer en dues funcions, aquest és el segon dia que va visar, una cosa històrica, històrica, però de veritat. Veure això aquí crec que no té preu. Una cosa superimportant d'aquest tipus d'esdeveniments és estem molt acostumats a que a través de les noves tecnologies, a través dels àudios, dels CDs, dels enregistraments, podem gaudir d'aquests moments, però viure això en directe no té comparació. Justament el pertany a un moment històric com aquest, no? de veure aquest esdeveniment és brutal, a més de poder gaudir de tot això en directe. Aquests dos encara són més bèsties quan els vius molt al costat, no? Però bueno, realment aquest Camarena és un fora de sèrie i és el que interpretarà aquesta versió. Jo buscava maneres d'explicar això, el do de pit, la cosa històrica aquesta. Al final, com sempre faig, he recorrit a un dels majors experts musicòlegs que conec, Gerard Piqué. És això. És això, vull dir, és com si estàs a Madrid i no vas al Bernabéu aquell dia i t'ho perds. No t'ho pots perdre, és impossible. No veure el Messi fer allò que fa i ensenyar la samarreta, més o menys és la mateixa cosa. Aquesta història d'amor, que de moment escolta, veiem que és... 600.000 me gusta, Això nosaltres no arribarem. Poca broma. Massa. Aquesta història d'amor que l'hem deixat allà penjant, es trenca d'una manera preciosa, no? Perquè justament també és molt bonic com es separen, però s'han de separar Marí i Toño i ho fan d'aquesta manera. Ya no ya en las de la existencia.
mala sort, eh? Justament s'acaba de fer del regiment i vinga, se para. I ara, ja ho sense, diuen, eh? Sense que... estimada i la guerra, tu. Sí. És, això es tindreu tot. Tot, eh? Es tindre sort a la vida. Aquí acaba el primer acte i comença el segon, ja passats uns mesos, quan ella està en el palau de la marquesa i en un principi suposa que l'estan... Sí, bueno... Reeducant, que és pitjor encara. Sí, això... Si fos educar, mira, però... L'estan fent així, una nena més, més mona, perquè l'han de casar. Però clar, l'Antonio ja té un altre candidat. Justament és el fill d'una altra noia estupenda, que és de la, duquessa. De Krakenthorpe, que diuen que s'empenyen molt en explicar aquest nom. S'ha de pronunciar bé. S'ha de pronunciar molt bé aquest nom. Aquí teniu el perfil de la duquessa, no? perquè el seguiu a l'Instagram. Té un fill per casar, que és aquest que dèiem que amb el que volen casar a Magui. Ara la, és... La sogra perfecta, ja ho diu. La que qualsevol voldria tenir a casa. Tremenda, de visita. Eh? De fet... Uns mesos. De fet, mireu com entra. Al palau de la marquesa. Terrorífic, ja ho veiem. Amb aquesta música que, no? que dona la sensació d'anar canviant. Aquest paper, l'òpera, al fer-se a França, el moment que es fa, no és una òpera a la italiana purament dit, on tot és cantat. És a dir, on hi ha les àries i els recitats, parlen però canten. Sinó que aquesta òpera francesa té fragments que són parlats. És una petita diferència. I aquest paper, en principi, és un paper que no és cantat, és un paper només parlat. S'han fet produccions amb cantants que intervenen en algun moment. La Montserrat Caballé va fer una versió. Sí, que s'afegeix un ària en algun moment perquè canti o així, però en aquest cas, The Devil is a Woman, més coneguda com Viviana Fernández, és qui fa aquest paper. I ens han xivat, que ja l'han vist per aquí els assajos, amb molt mala baba. Tota vestida, sí, en el paper total, eh? O sigui que pot ser també espectacular veure això. Avancem una mica en l'escena i després de l'entrada de la duquesa el que veiem és com reeduquen, no? I com eduquen a Magui justament ensenyant-la a cantar, com si no sapigués cantar, no? Però clar, unes cançons que no tenen res a veure amb el que ella cantava quan estava al regiment. Ha de cantar com una senyoreta. Sí, i ja es veieu que no li agrada molt, eh? Està de visita. Porta d'emergència. Fineu l'orella, a veure si escolteu alguna cosa coneguda. I es lien. Interessant és el piano en escena, eh? És també una cosa que no l'he vist. És d'aquelles coses que és el primer cop que apareix un piano a l'escena dins d'una òpera, perquè bandes internes, és a dir, músics sobre l'escena, hi ha hagut en moltíssimes òperes, des de moltíssims anys abans, però posar un piano i que sona el piano de veritat a l'escena és el primer cop que passa.
Tu tens un vídeo d'estos que t'agrada tu posar, estranys, no? Sí, sí, sí. No sé si... Jo vaig amb, començo pel Camarena i acabo amb els Beatles, passant per Luis Aguilé. Una altra lliçó de cant, no? Sí, sí, m'encanten les lliçons de cant. Il mio cor, don't forget, ta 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 ta. Don't get nervous, don't get nervous. Please, let's come back. Da capo, eh? Da capo. Please look at me, Mrs. Kane, darling. Now, get the horns out of the throne. Play the horn right in the mask. Forward, forward. Nye, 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 nye. Alguns poden cantar, d'altres no, i a més acaba dient amb aquest accent italià impossible, impossible, i aleshores entra el senyor Kane, és de la pel·lícula Ciutat de Kane. Ella és Mrs. Kane, que està intentant. Competia aquest i la Foster Jenkins, no sé si el coneixeu. Sí. M'ha semblat una mica arriscat, aquí al Liceu, portar a Jenkins, però bueno, un altre dia, un altre dia. Avancem en la història i Marie està pues, desesperada i molt trista perquè veu el percal i diu si he d'estar aquí jo cantant aquestes cançonetes i després m'han de casar amb el fill de la Krakenthorpe i aguantant la Krakenthorpe, que no sé què és pitjor. Està molt trista i canta una ària preciosa en la qual pues, està ahí com patint, no? I dient tota la seva desgràcia. El mocador, és moment mocador aquí. Hi ha molts elements, pel que sabeu música, ja heu vist, no? Entra el cello, amb aquella melodia tan, tan trista, és allò amb mala bava, eh? El Donizetti aquí posa el cello i ens destrossa completament. Curiosament, la Marie canta, aquesta àrea és fa menor, alterna el fa major amb el fa menor, quan té un caràcter, quan té un altre, i una de les curiositats és l'àrea que veiem abans, la del tenor, la del Toño, que feia aquells dos, és una àrea que comença en una tonalitat, que és mi bemoll, i acaba en fa, acaba en una altra diferent. I justament fa és la tonalitat d'ella. És a dir, musicalment hi ha elements, són coses que normalment
tu seus a l'òpera i no te n'adones, i són totes aquelles, aquelles feinetes petites que fa el compositor per anar tibant de tu, tibant de tu, tibant de tu, que no te n'adones. No? Com comença amb una tonalitat, et porta a l'altra, com aquesta canvia del major al menor, com hi ha un timbre diferent que és el cello, és aquesta generalitat de la música de Donizetti i tants altres operistes. Una vegada que està trista i deprimidíssima ja cantant, apareix el regiment. Apareix un altre cop i... Los hombres de Harrelson. Sí, venen allà, una mica com a salvar-la, no? De moment. Li recorden. Un altre instrument, no? El tambor. I ens avança. Les trompets, aquest toc militar. Aquí hi ha un dels també moments més preciosos del segon acte, que per a molts cantants, jo crec que, bueno, el Camarena crec que en una entrevista ho va dir, que per ell era molt més important l'àrea del segon acte que no aquella dels do de pit, que és més espectacular, que crida més l'atenció, però que la que canta en aquest moment és molt més bonica i molt més difícil també de poder cantar. Us deixarem que... Us deixarem en intriga amb aquesta. Sí, perquè la podeu escoltar. És que aquestes són d'aquelles que s'han de veure en directe. Perquè... Clar, què us pensava? Wifi aquesta gratis, sí que és de llàgrima, eh? Wifi gratis, a cadira còmoda... No, no. Tot no pot ser de la vida, eh? Tot no pot ser de la vida. Aquesta és molt xula, molt xula. Ens saltem aquesta àrea, anem cap al final, on, ja heu vist, no? La Magui està entre dos mons, entre el que és el seu món de veritat, que és el regiment, que és el seu Toño, que ara a més ara és del regiment també, ves per on, i el destí que li ha jugat aquesta mala passada de que resulta que és filla, encara hi haurà un moment que li confessarà, la marquesa li confessarà a Sulpice, li dirà, és que vaig... era jo, no era una germana, era jo. Doncs anem directes al final on hi ha el casament, on s'ha de celebrar aquest contracte per casar-se amb el fill de la Krakenthorpe. Què és? Aquest. E votre nièce! How dare you! On ne se conduit pas ainsi! Oh, je meurs! Thank you.
peligro, oh peligro. És que hi ha gent que no li agrada que li expliquin el final ara de què, les històries. Ara què, no? ara què? Se'ns ha quedat aquí el camarer algun dia, ara què passa? La Júlia l'altre dia em deia, m'ho vaig passar molt bé, vam fer una xerrada un altre dia sobre una altra òpera, i em diu, molt, m'ha agradat molt, però has explicat el final. I jo, no, spoiler. I avui sabia que venia la Júlia i he dit, espera't. Aviso, cuida, ojo, peligro, cuida, spoiler. Per tant, per la resta que no sou la Júlia, sí? Ara mirarem el final. Bueno, qui vulgui, Que igual si hi ha algú d'altre sensible que no vol veure el final, podeu fer així, ben fort. Tapeu-vos els ulls, sí, els que esteu al costat d'aquests sensibles, aviseu-los d'aquí una estona que feu així quan acabem ja l'espoiler, sí, perquè torni a obrir els ulls i les orelles. Val? Joan, sí, tu, quan acabes li fas així a la Júlia i... Sí? Preparats? Júlia, tanca els ulls. Que tanca els ulls, que comença l'espoiler. Encara no. Ah, sí. No, és veritat. Moment publicitari, com no podia ser d'una altra manera. Però és que no volen fer... Les... Si no voleu spoiler, no us busqueu el vídeo al YouTube, que ja estem aquí, ja. Veniu a veure l'òpera. Quan? Tots aquests dies. Tots han de vindre? Un. Sí, dos. No, tots obligats, tots. Cada dia. I a més, pel fet d'estar avui aquí, hi ha això d'aquí. Alerta. Clar, us faig això de l'espoiler, però ara ve la contra. Ara ve el regalet. Que tots els que esteu aquí, si compreu, ara em corregirà, si ho dic malament, teniu taquilles obertes avui? Sí. Correcte, hi ha taquilles obertes avui. Si avui, quan acabem això, que ens falten 5 minuts, aneu a taquilla i diu que he estat aquí a xerrada, 20% de descompte per qualsevol de vosaltres. No us faran examen, no patiu. Que no. Sí. Diu que veniu de part meva i ja està. 20% de descompte, qualsevol localitat de la zona 1 a la 5, per a totes les funcions, sí, totes. I els que sou tan joves com jo, una mica més, teniu entrades a 30 euros. A qualsevol zona. Estudiants menors de 29 a qualsevol zona del teatre per 30 euros. Me las quitan de las manos, Jo, ja us ho dic ara, falsificaré el meu carnet. Canviaré allà aquell per l'altre i ja està. Jo estic aquí a la Total, per uns anyets. Carnet d'estudiant no em va bé. Sí? Preparats? Ni codis ni res de res, Anem al final. A veure, que no m'equivoco ara posant el final. Tanca els ulls, Tanca els ulls igual. Sí, podeu tancar tot, Preparats? Espera que seure, si no taparé a tots. Sí, ho tens? Tinc. No ho sé. Maintenant, je m'irai. Ce contrat, donné, je suis prête. Viste, entrada triomfal, aleshores la marquesa diu, escolta'm, encara no. La marquesa diu, això no pot ser, amb el que he patit jo a la vida i ara la nena aquesta ha de patir igualment com jo, doncs, mira, tu. Que bona. Una mica com, no? Fet igual. Les coses com són, la vida... No sé qui ha copiat aquí, no? La realitat supera la ficció. El mateix crit, I ara, abans de que se'ns adormin aquestes que no volen spoilers, sí? Fem el final. Sí. Final. No dic res, ni de feliç, no. No sabem si és feliç. Final. El ximpunt. A veure... Ara. Pots? Treu. Aquest. Et bonjour, ma veste rose,
Doncs així acaba... Així acaba l'òpera. No sabem com, no sabem com. Però així acaba l'òpera, sí. Així acabem nosaltres també. Només ens falta donar-vos les gràcies per estar aquí un diumenge a aquestes hores. No, no, gràcies a vosaltres, perquè nosaltres, a mi, ja em coneixeu una mica, a mi m'encanta parlar. Si estic aquí sol, la gent mira raro. La gent que passa així diu, què fa parlant sol? Esteu vosaltres? Es dissimula una mica i a mi em va bé superbé, de salut mental i de tot. Doncs gràcies al Liceu també per convidar-nos a estar aquí. És el nostre debut, eh? Sóc ara com l'Alfredo Kraus fa molts anys. Escolta'm, això posaré el currículum, eh? Posaré, he debutat al Liceu. A on? A la sala de cor. Bueno. I aquí el, és veritat, aquí hi ha el regiment. El cor és importantíssim en aquesta òpera. Doncs moltes gràcies per haver vingut i sobretot felicitats a totes les mares, que no hem dit res, però espero que tingueu ja el dinar preparat, no? Perquè avui nosaltres felicitem a les nostres a les càmeres, no? O alguna cosa així, que no les felicitats, tenim... mama! Sí, que em veu a la tele després. Les tenim una mica lluny, ja que tenim la tele, no aprofitem. I la Magui, que l'ha trobat al final també, la mare. Sí, mira. Doncs moltes gràcies per estar aquí i fins a la propera. Gràcies. Gràcies. Sí, com els cantants, sí que fa així. Que pallasso. Pallasso. Nosaltres.